Jo crec que l'associació de la SIDA té dos visions, no? La visió Europa, Catalunya, Europa, Estats Units, on hi ha tractaments molt eficients i, a més, són tractaments que són molt, molt segurs. Jo tinc malalts portes de fa 40 anys i que tenen més de 85 anys i que estan molt bé. Són tractaments que permeten codificar la malaltia i donar esperança de vida gairebé normal. El que passa és que, malauradament, no tothom que necessita tractament el rep. Hi ha un 25% arreu del món i bàsicament a l'Àfrica subsahariana que no estan fent tractament correcte o no fan tractament. I l'ideal seria poder arribar a que es tractés tothom que té el VIH, perquè aleshores tothom tindria el virus indetectable i això vol dir virus indetectable és virus no transmissible. Jo crec que ara hi ha dos focus molt importants de recerca que desenvolupem. Un és poder erradicar el virus de les persones infectades perquè s'acabin curant. De totes maneres, el que està clar és que la persona que es cura no tindrà una immunitat que el protegirà si es torna a enfrontar en el virus en relacions i no es protegeix, es tornaria a infectar, d'acord? I la prevenció és molt important i això és la teràpia de preexposició. Jo crec que el que anirà serà molt útil serà les teràpies de preexposició que ara estan sortint en forma injectable, poden administrar cada 6 mesos i que, per tant, doncs, donar molta seguretat a que aquella persona no se li infectarà, però a més la podrà citar i fer veure i venir al centre on sigui, a l'Àfrica on sigui, i injectar-li el tractament i donar uns 6 mesos més protegida.